Val, doncs farem una valoració en conjunt de les declaracions institucionals presentades per la resta de grups. En primer lloc, posarem en un cupo les presentades per la CUP i per Esquerra Republicana en defensa del català a la Unió Europea. Nosaltres, com a grup, estem a favor de totes aquelles accions que vagin a favor de promocionar les dues llengües oficials d'aquí de Catalunya, però el que no volem ni permetrem ni votarem mai és que s'avanci una per sobre de l'altra. Ens vam abstenir a la moció que va presentar En Comú Podem respecte als fets que van succeir al Marroc i Líbia, i ho vam fer per una senzilla raó, i és que nosaltres recolzem el poble marroquí i el poble libi, però no votarem cap moció com a conjunta, perquè la voluntat d'En Comú Podem era que fos conjunta, que tingui un text amb clars connotacions polititzades. En aquest sentit, nosaltres vam demanar que retirés la menció com a país de Catalunya i que s'afegissin una sèrie de coses que no van ser ateses aquestes sol·licituds, amb la qual cosa no vam votar en contra perquè, recalco, estem a favor de recolzar els pobles que pateixen, però no podem donar recolzament a mocions que portin la signatura del PP i hi hagi connotacions polítiques d'altres partits. I passarem a valorar la declaració institucional que van presentar el Partit Popular de Mataró respecte a una possible llei d'amnistia facilitada pel govern d'Espanya de Pedro Sánchez i Yolanda Díaz per indultar a tots els jutjats i condemnats pel procés. En aquest sentit, bueno, ens va sorprendre moltíssim el posicionament del Partit Socialista de David Bote votant en contra de rebutjar aquests indults. Hem de recordar que la ciutat de Mataró va patir i també el senyor alcalde durant el procés i durant el procés de l'1 d'octubre van patir un senyalament i un escarni públic per no recolzar el referèndum il·legal i van patir un escarni públic amb insults, amb amenaces, amb escratxes, dins de tot el que era el consistori, que en aquell moment el nostre representant era el portaveu José Manuel López, i el senyor David Bote també va ser senyalat per tots aquests personatges als qui ara recolza el seu indult. Nosaltres ho considerem un insult per tots els votants, no només del Partit Popular, en el moment de Ciutadans, de Vox, també els votants del Partit Socialista. Què pensaran els votants del PSC de Mataró de que el seu alcalde, de que el seu portaveu votin a favor d'indultar a uns condemnats i jutjats per la justícia? En aquest sentit, també ens sorgeix un dubte, i és: la política del senyor David Bote serà vendre la nostra ciutat als partits independentistes per seguir 4 anys més amb una estabilitat dins l'Ajuntament, com està fent el senyor Sánchez a Moncloa, o, tal com li hem ofert des del nostre partit, amb una mà estesa per parlar pel bé de la ciutat sense connotacions polítiques més enllà d'un bé per la ciutat, quina serà l'elecció del senyor David Bote? Aquesta és una pregunta que nosaltres ens fem. Vendrà la ciutat per continuar 4 anys més amb una estabilitat o pactarà amb nosaltres que volem simplement fer una reordenació i una reestructuració dels impostos, també racionalitzar el pressupost i inversions clau en temes que ens considerem que són bons pel futur de la ciutat? Nosaltres fem aquesta pregunta al senyor Boté. Parlem una miqueta de la pacificació de la Nacional 2. Sí, vam votar a favor de la pacificació de la Nacional 2, però sí que és veritat que aquí volem fer una esmena concreta a per què no s'està duent a terme aquesta pacificació de la Nacional 2. Durant el govern de Mariano Rajoy van arribar per concretament inversions per la pacificació de la Nacional 2, però aquestes inversions la Generalitat no les va destinar allà on estaven destinades, sinó que les va utilitzar per altres coses, com, entre altres, la financiació del procés. Per què no ha continuat venint diners? Perquè els diners que van arribar s'han de justificar i, si no es justifiquen, no arriben més diners. En aquest sentit, la Generalitat és qui ha de fer ara el pas de justificar on van anar aquests diners. I si aquests diners no van anar on havien d'anar, perquè és evident que la pacificació de la Nacional 2 no s'ha començat, ha de ser la Generalitat qui posi aquests diners a sobre de la taula per començar.